Benvinguts al Cafè de la Mainada. Programa 7. Avui aprenem els secrets del català. En aquest capítol us explicarem com podem classificar els diferents mots catalans segons on trobem la síl·laba tònica. Els mots poden ser aguts, plans o esgrollons. De loc. La síl·laba tònica d'aquest mot és loc. Per tant, és aguda, perquè es troba a l'última plaça d'aquest mot. Sa, na. La síl·laba forta és sa. Per tant, és plana. La síl·laba tònica ocupa la penúltima síl·laba del mot. To, ni, ka. La síl·laba tònica és to. Per tant, perquè es troba en penúltima posició. Doncs el mot és esdrúixol. Adeu!